Está neste escândalo, que é o wait for you, pode ser nossa. Sim, não? Amor com fem. És uma das canções que ens ha acompanyat durant gairebé l'existència de Pessic. Aquesta cançó que es diu Let me wait for you, Senyor, deixa'm estar en la teva espera. Let me wait for you. Thank you.
Com que algú no vull anar a haver d'anar pujant per anar a parlar, jo crec que així em sento també. Fantàstic. Doncs ara anem amb una cançó que es diu Rock My Soul, Senyor, acarona la meva ànima. És una cançó que quan la cantem els dic que pensin en alguna cosa que els faci sentir bé, que els faci sentir a gust, perquè puguem transmetre aquesta sensació de pau, aquesta sensació de calma, aquesta sensació de, per mi és... Rock my soul.
gospel, perquè és una cançó de soul, però crec que és una cançó molt adient per al que explica, perquè diu, lean on me vol dir confia en mi. I diu, hi ha vegades de la vida quan un té problemes, quan un té dificultats, que necessita ajuda. I diu, confia en mi, perquè potser en un futur necessita la teva ajuda. I tu em podràs ajudar. Lean on me. So, continue, God.
Sí, perquè les mans parlen, perquè les mans són energia, perquè les mans són expressivitat. I si justament el que fem aquí amb el múscul és deixar anar tot. Les mans tenen molt poder i és important poder-les fer servir pel que sigui. Sí? I aquesta que ens farem ara és una cançó que també vam aprendre a la trobada d'aquest any, que és una cançó que es diu When the Princes Go Up. I ve a dir alguna cosa així com que quan eleves les teves pregàries, baixen benediccions. When the Princes Go Up. De veus, amb aquesta cançó vam trobar que com a coral sonéssim
Més junts, més units, com si fóssim un, amb aquest Aleluia. I realment avui és un concert molt especial, perquè amb aquest concert tanco una etapa. Tanco una etapa amb PACIC. PACIC continua, i espero que per molts anys. Però jo com a directora faig el punt en aquí, i realment aquesta cançó per mi, sempre que la senti, em recordarà amb ells. Em recordarà com vam aconseguir fer una cançó amb tota la seva dificultat, amb totes les seves complicacions, però que amb feina i esforç vam aconseguir que sonés com a una. Vull dir que jo com a directora, l'Albert com a pianista, els volem dedicar a aquest Aleluia, que PACIC canta molt bé.
Thank you.
en un moment donat de la cançó, a part d'indicar la mà, escoltar i plorar, hi ha un moment que diem I'm gonna shake hands around the world, que vol dir que ens donaré de la mà, coneixeré a qualsevol persona que aparegui mentre vagi pel món. Saludaré, seré simpàtic, sí? Vull dir que el que volem és que en aquest moment vosaltres agafeu i a la persona que té al costat, encara que no la conegueu, o a darrere, dieu, molt bé, no? Comencem bé la festa major, sí, animats, ben animats, sí? I que hi hagi una miqueta d'aquest intercanvi.